i el dissabte el Saló d'Actes del Centre Social va acollir la proclamació de la Fallera Major i president infantil de la Falla Cervantes de la Pobla. Te proclame president infantil. Així, en un emotiu acte, el president Julio Martínez va proclamar a David Física com a president infantil de l'exercici 2016-2017. Jo, com a president de la Falla Cervantes, te proclame Fallera Major any 2017. Després va ser el torn de nomenar a una emocionada Isabel Córcoles com a Fallera Major, que no va poder contenir les llàgrimes mentre Julio li ficava l'escarapela. Els dos representants de la festa parlaren per a les nostres càmeres i ens contaren la seva experiència. Mi acto de la proclamació fue bien, pero si no me hubiera puesto nervioso, el discurso me iría mejor. Este año he decidido ser el presidente infantil de mi comisión, porque ya fui presidente infantil de pequeño, con 6 años, pero como no lo recuerdo bien, he decidido serlo otra vez con mi madre. El acto que más me gusta es la noche de la crema. Decir a toda la comisión infantil que espero que podáis venir a todos los actos falleros posibles. Anit va ser l'acte de la meva proclamació. Va ser un acte molt emotiu per a mi. És la segona vegada que represento aquesta comissió i la primera va fer 30 anys, exactament 31, quan jo sigui a la fallera. I, clar, era molt joveneta, no ho vaig viure de la mateixa manera i ara me pareix un moment molt especial. Enguany torna a ser fallera perquè duia un cuquet dins. I és que fa 31 anys, com he dit abans, que vaig ser fallera major no tenia res a veure amb el que n'hi ha ara, que tenim una junta local, que se fa fallera major de la Pobla, en fi, funcionava tot el món faller de distinta forma. I clar, ara com que te llama més, a banda que duia aquest xicotet cuquet de repetir en algun moment, i el meu fill em demana ser president i jo vaig dir, bueno, però si soc jo, fallera major en tu. Els actes que més m'agraden, si jo me tinc que quedar en uno, va ser uno molt seriós, que és l'ofrena. I l'altre acte, sin duda, que és el colofó final, és la nit de la crema. Ara des d'ací que tinc l'oportunitat, faig una crida a tota la meva comissió i a tot el poble de la Pobla Vallbona a que participin el més possible en els actes fallers durant la setmana fallera i tot l'any.